Bon dia a tots els que us aplegueu utilitzant aquesta plataforma que darrerament és el que fem servir més sovint per a les reunions. Benvinguts a aquest simposi Ferran Soldevila en el cinquantenari de la seva mort. És molt adient, em sembla, que diferents entitats, la secció històrica arqueològica de l'Institut, la Societat Catalana de Llengua i Literatura, que és filial de l'Institut, la Institució de les Lletres Catalanes i tots els que hi participareu hagueu volgut retre aquest homenatge a Ferran Soldevila. No només perquè va ser un historiador de mèrit, sinó perquè altres facetes van quedar segurament menys conegudes, les facetes de novel·lista, per exemple, i altres que, tal com he vist el programa del simposi, se'ns destacaran. Per a mi, Ferran Soldevila va ser una finestra en un món que coneixia només fragmentàriament, a batzegades. Recordo que segurament el que devia ser, quan jo era un estudiant de primer de biològiques, per tant fa molts anys, el que devia ser la millor inversió que vaig fer amb els pocs diners que guanyava mentre estudiava, la compra dels tres volums de la història de Catalunya, que em van descobrir un món, com deia, desconegut. Estic convençut que si en lloc d'haver llegit la història de Catalunya l'any 63, quan jo ja feia el primer any de carrera de biologia, l'hagués llegit perquè s'hagués publicat uns anys abans, doncs potser jo hagués seguit la carrera d'història i no pas de biologia, però en fi, això ja és... I és història, també, encara que personal. Entenc que val la pena que, des de molts punts de vista, que tal com figura en el programa, s'analitzi allò que se sap com a historiador i allò que no se sap tant com a novel·lista, com a poeta, com a dramaturg de Ferran Soldevila. I entenc que és un dels personatges importants d'aquest país i, com us deia, m'alegro que l'Institut i la Institució de les Lletres Catalanes s'hagin unit per aquest homenatge. Per tant, endavant els diferents que intervindran, les diferents persones que intervindran, benvinguts a tots i jo aniré entrant i sortint perquè tinc altres reunions per variar, però m'agradarà molt conèixer alguns aspectes de la seva vida, de la seva biografia que no coneixia. Enhorabona. Bé, en tot cas, tenia la paraula en Ramon Pinyol, no sé si hi és. Seguim l'acte, seguiríem el que és el programa, el cartell que teniu aquí, que us mostra, i estàvem ara en aquesta fase, un cop en Joan Domènec Ros ha obert el simposi, hi havia les salutacions més de caràcter institucional, que, com són les d'en Ramon Pinyol, en Daniel Casals i l'Oriol Ponsatí Morlà. I jo mateix faria unes paraules finals. Si és en Ramon... En Ramon no hi és, però el Daniel sí. D'acord, doncs si us sembla, tanmateix te veig que també hi ha l'Antoni Simón, si després d'en Daniel vols dir unes paraules en noms de la secció, potser aniria bé. Daniel, endavant. Bé, ara ho... Ara ho primer l'Antoni. Doncs, Antoni, tu mateix. Seguim l'ordre. Bé, en nom de la secció només ens felicitem i felicitem els organitzadors d'aquest acte, que vol ser una contribució i un homenatge a Ferran Soldevila amb motiu del 50è aniversari de la seva mort, perquè la cultura i la historiografia catalana crec que té un gran deute en Soldevila. Des de la secció, i sobretot comptant, evidentment, amb l'Enric Pujol, que ha estat el gran especialista i, a més, la persona que, molt especialment, des de... a l'any 94, en què es va celebrar el centenari del naixement del Soldevila,
amb la seva investigació, amb la seva recerca, ha posat en relleu les moltes aportacions de Ferran Soldevila en el terreny de la historiografia, de la dietarística i del periodisme i de moltes altres facetes, amb aquest simposi i també amb la publicació, ara fa uns mesos, del volum dels dietaris de joventut i de bellesa que venen a completar aquesta sèrie dietarística tan rica per la historiografia catalana, però també tan rica per la literatura dietarística del nostre país, doncs la secció, modestament, doncs, s'ha volgut afegir aquest homenatge i aquesta iniciativa promoguda per diverses institucions que creiem que en aquests casos és la millor via de fer-ho. Crec que Soldevila estaria content, crec que Soldevila estaria content de que tota una sèrie d'estudiosos i d'estudiosos que tenen distintes especialitats analitzessin la seva obra, i almenys per mi això és una cosa que també em fa feliç. Res més. Gràcies. Daniel, quan vulguis. Sí, gràcies. Bon dia a tothom. En nom de la Societat Catalana de Llengua i Literatura, els dono la benvinguda al simposi Ferran Soldevila entre la història i la literatura. Els organitzadors en van demanar que avui els adreci unes paraules d'inauguració d'aquest simposi organitzat per la Institució de les Lletres Catalanes, la Secció Històrico-Arqueològica i la Societat Catalana de Llengua i Literatura amb la col·laboració del Departament de Cultura de la Generalitat. Les primeres paraules meves han de ser, doncs, d'agraïment al comitè organitzador d'aquest simposi, integrat per Enric Pujol i Francesc Foguet, perquè la societat que represento hagi pogut contribuir a fer-lo realitat. El simposi Ferran Soldevila entre la història i la literatura s'emmarca en la línia de treball de la societat, que té per objectiu organitzar activitats acadèmiques obertes a tothom sobre temes literaris o lingüístics. Estem agraïts també per haver pogut col·laborar en aquesta ocasió amb la Institució de les Lletres Catalanes, una entitat de referència del nostre país. De fet, la nova Junta de la Societat, sorgida de les eleccions del novembre del 2020, vol potenciar la feina conjunta amb altres institucions, i el servei d'aquest objectiu té la intenció d'obrir l'organització d'actes acadèmics perquè hi participin altres entitats. En tenim una experiència propera quan el març passat es va celebrar el simposi Jordi Teixidor i el Teatre Català Contemporani que la Societat Catalana de Llengua i Literatura va organitzar amb l'Ateneu Barcelonès. En altres trobades acadèmiques hem col·laborat amb l'Institut d'Estudis Catalans, la Societat Verdaguer, el Col·legi Oficial de Doctors i Llicenciats en Filosofia i Lletres i en Ciències de Catalunya, la mateixa Institució de les Lletres Catalanes, i universitats com l'Autònoma, la de Barcelona, la Pompeu Fabra, la Jaume I, la de València, la d'Alacant i la de les Illes Balears. Per raons de temps, ara no puc exposar-ne la llista completa, però que sí que puc agrair-los públicament l'entesa i la col·laboració. La Societat Catalana de Llengua i Literatura, filial de l'Institut d'Estudis Catalans, té com a objectiu l'estudi de la llengua i de la literatura catalanes en tots els seus aspectes. Està adscrita des de la seva fundació a la secció filològica de l'Institut d'Estudis Catalans i des d'aquest mateix any 2021 té la mateixa vinculació amb la secció històrico-arqueològica. En aquest sentit, el simposi que avui ens ocupa és una activitat de col·laboració entre la Societat Catalana de Llengua i Literatura i la secció històrico-arqueològica, com ho seran també altres activitats que vindran aviat. Des de l'any 1986, la Societat Catalana de Llengua i Literatura edita la revista Llengua i Literatura, de la qual apareix un volum anual i en la qual es publiquen articles, ressenyes i cròniques. N'acaba d'aparèixer el número 31 corresponent a l'any 2021. Així mateix, aquesta societat és responsable de la col·lecció Treballs de la Societat Catalana de Llengua i Literatura, que acull estudis monogràfics més extensos sobre la llengua i la literatura catalanes i de la qual s'han publicat ja 19 números. El 19è,
que acaba de sortir, és La dramatúrgia catalana al segle XXI, balanç crític, editat per Aida Iats i Francesc Foguet. Entre el final del 2021 i el 2022 s'hi afegiran uns altres dos volums que hi ha en curs d'elaboració. A més de la revista i de la col·lecció esmentades, l'acció de la societat també es concreta en l'organització d'una banda de trobades acadèmiques de recerca sobre determinats aspectes de la llengua i de la literatura catalanes. Un exemple n'és el simposi Ferran Soldevila entre la història i la literatura que ara inaugurem. En l'àmbit lingüístic, la societat ha organitzat el col·loqui internacional sobre les seccions de llengua de la premsa, la ràdio i la televisió, que va tenir lloc per mitjans telemàtics el 14 d'abril en col·laboració amb l'Autònoma de Barcelona i el grup de recerca en història de la llengua catalana de l'època contemporània. I just d'aquí un mes, el 18 de juny, celebrarem la tercera jornada de divulgació de la normativa de la llengua catalana als mitjans de comunicació. D'altra banda, la societat que represento també impulsa homenatges a personalitats de prestigi en els esmentats camps de coneixement. Així mateix, ha ofert des de l'inici activitats orientades a la formació i adreçades als socis i a les sòcies i també a determinats col·lectius específics. A més, la societat també té una política d'ajuts anuals per a la planificació de trobades ideades per altres institucions i grups de recerca. Com a mostra dels homenatges referits a l'àmbit lingüístic, el 28 de gener de 2021 vam organitzar per mitjans telemàtics una jornada d'homenatge a Lluís López del Castillo, desaparegut el 2018. I en l'àmbit literari, ha organitzat jornades dedicades a l'escriptor Manuel de Pedrolo l'any 2018, a l'escriptora Teresa Pàmies el 2019 i a l'escriptora Maria Àngels Anglada l'any 2020. Aquestes reunions acadèmiques, focalitzades en les trajectòries de figures significades en el camp literari, s'hi afegeixen cicles com la literatura catalana actual, Balanç crític. En nom de la Societat Catalana de Llengua i Literatura, agraeixo als ponents, als participants, als organitzadors i al públic que ens està seguint que avui facin possible el simposi Ferran Soldevila entre la història i la literatura. Desitjo que sigui un èxit. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Daniel Casals. Bé, seguim amb l'ordre. Ara l'Oriol Ponsatí Morlà, el director de la Institució de les Lletres Catalanes, que ha estat capdal en l'organització d'aquest simposi, tindria la paraula. Oriol Ponsatí Morlà. Molt bon dia a tothom. La paraula em sembla que la tinc, però la imatge molt em temo que no. Em surt que hi ha algú que, no, que em té bloquejat i no... Ernest, parlo molt tècnic. Ara sí. Ara sí, eh? Com podeu comprovar, no us perdíeu res, però suposo que sempre és comunicativament més adient de poder veure la cara com a mínim a qui parla. Bé, molt bon dia a tothom, moltes gràcies bon a tots per la vostra presència. Alguns d'aquests simposis, d'aquestes jornades acadèmiques que ara mateix el president de la Societat Catalana de Llengua i Literatura, en Daniel Casals, esmentava, sabeu bé que la Institució de les Lletres Catalanes ja ha estat, si no al capdavant, sempre al costat, mai darrere, amb els simposis de la Maria Àngels Anglada, Teresa Pàmies, que ha comentat, en el de Joan Brossa. D'aquí molt pocs dies en farem un també per commemorar, encara que sigui de manera una mica amb un cert retard, el centenari del naixement de Jordi Pere Cerdà. I avui ens trobem per celebrar aquest 50è aniversari de la mort de Ferran Soldevila. L'Antoni Simón deia que en Soldevila estaria content. Permeteu-me que hi posi una petita nota crítica. Estic segur que estaria molt content de veure com efectivament col·legues de professió, companys tant de l'àmbit historiogràfic com de l'àmbit literari, es reuneixen avui per llegir, rellegir i repensar l'obra de Ferran Soldevila, a més, i insisteixo molt, tant des de la vessant historiogràfica com des de la vessant literària, perquè aquest em sembla que és un dels valors fonamentals de la jornada, de la jornada que avui encetem. Però també deixeu-m'ho dir amb franquesa, no sé si estaria gaire content de comprovar que l'any del 50è aniversari de la seva mort no hem estat capaços de traçar i de trenar
una commemoració realment amb tots els ets i uts, una commemoració de govern. Estic segur que la celebració del 550 aniversari de la mort de Brígida Terré és molt important per al país, però un país que no és capaç de commemorar nacionalment amb tots els ets i uts el 50è aniversari de la mort d'algú com Ferran Soldevila, em sembla que des d'un punt de vista, i deixeu-m'ho dir perquè estem al final, al capdavall, en un clos fonamentalment acadèmic, em sembla que des d'un punt de vista metodològic i historiogràfic té algun problema que valdria la pena que revisés. En aquest sentit, quan l'Enric Pujol i en Francesc Foguet, ara ja fa uns quants dies, el 2 de març, ara ho he anat a revisar, i per tant això vol dir 15 dies justos abans que patés tot, abans que la nostra vida canviés radicalment i traslladéssim, no, traslladéssim bona part de les nostres activitats, com deia el president de l'Institut d'Estudis Catalans, a la pantalla, doncs em van venir a veure a la institució de les Lletres Catalanes, em van plantejar doncs, ja una proposta realment i un programa molt madur, una idea molt avançada, molt ben elaborada, que és la que avui, doncs, avui podrem ja degustar en la seva fase final. No ho vaig dubtar gens ni mica. No sabia en aquell moment, òbviament, si aquest 50è aniversari acabaria esdevenint o no commemoració de govern, però els hi vaig dir tant a l'Enric com a en Francesc, tirem endavant, posem-nos a treballar, anem avançant, consensuem un programa perquè, diguéssim, faci el desenllaç que faci des del punt de vista de la commemoració oficial, és evident que la institució de les Lletres Catalanes no pot estar al marge d'un aniversari com aquest. Per tant, us agraeixo moltíssim que, fins i tot, al marge... Disculpeu, no moto. Al marge, diguem-ho així, doncs dels circuits i dels itineraris, segurament no prou reixits i a vegades una mica defectuosos que fa tot el que és la política commemorativa. En aquest cas, doncs, tant des de la Societat Històrico-Arqueològica com des de la Societat Catalana de Llengua i Literatura de l'Institut d'Estudis Catalans i, en aquest cas, amb la Institució de les Lletres Catalanes també al costat, doncs, hàgim sigut capaços una mica de tirar pel dret, que és una cosa molt pròpia també d'aquest país, que és quan es veuen les coses clares, quan es veu realment la conveniència de treballar en una determinada direcció, tirar pel dret, mirar de fer les coses tan ben fetes com sigui possible. I m'agradaria molt pensar que, més enllà doncs, aquesta jornada d'avui, serem capaços tots també de fer una feina de recuperació especialment editorial de l'obra d'en Soldevila. Seria molt important i em sembla que és molt evident que tal com s'ha plantejat aquest programa hi ha una intenció molt deliberada de posar de manifest que més enllà d'aquests tres volums que el president de l'Institut esmentava de la història de Catalunya, Ferran Soldevila és un autor molt prolífic, és un autor molt versàtil, és un autor també de ficció, és un literat que valdria la pena de reivindicar. I, per tant, em sembla que en Soldevila sí que estaria realment content si veiés que a l'acabar aquest any, a part d'haver fet jornades, trobades acadèmiques per celebrar aquest 50è aniversari, estaria molt content, jo crec, si veiés que a les llibreries hi arriba la reedició, l'edició o reedició d'algun dels seus volums, repeteixo especialment dels volums literaris. En aquest sentit, sabeu que la Institució de les Lletres Catalanes té tota una línia de suport, d'ajuts per a les editorials, per editar justament aquest tipus d'obres, aquestes obres que en diem singulars, i que, a més, ara mateix aquesta convocatòria està oberta. I, per tant, estic segur que... Apunteu, sí, amb l'Enric i en Francesc mirarem de trobar la manera que algun editorial, i ja estic pensant molt concretament en el Teatre Complet d'en Soldevila, que em sembla que seria realment una fita d'aquest 50è aniversari, doncs que d'aquí a finals d'any tinguéssim la manera de donar-hi sortida editorial. Res més, moltíssimes gràcies, sobretot Enric Pujol, Francesc Foguet, i per extensió doncs, a la Societat Catalana de Llengua i Literatura i per extensió encara més doncs, a l'Institut d'Estudis Catalans per aquesta bona sintonia, aquesta col·laboració tant amb les societats filials com amb el mateix institut a l'hora de portar a terme doncs, totes aquestes jornades d'estudi acadèmiques al voltant dels nostres principals autors. Moltes gràcies i molt bona jornada. Bon dia. Gràcies, moltes gràcies. Bé, després d'aquestes paraules ja s'han dit moltes coses, sobretot de la mateixa intenció de la commemoració d'aquest cinquantenari. Realment, quan hi va haver el centenari del naixement, l'any 94,
hi va haver, en aquella ocasió sí que hi va haver un suport institucional doncs, de pes i hi va ser una commemoració amb tots els èxits per fer servir l'expressió que s'ha dit ara, i realment va servir, penso, no només la commemoració, sinó que sí que va tenir una continuïtat i que va desfermar doncs, realment nous estudis, nous replantejaments sobre el personatge, i ell, que d'ençà de la mort, a l'any 71, havia quedat un xic eclipsat, tot i que en vida havia estat doncs, un autor de primeríssima fila i de gran èxit literari i editorial, vull dir, de crítica i de públic, doncs va patir doncs, un eclipsi d'uns anys, i això passa. I els clàssics molt sovint han de passar pel purgatori doncs, de ser uns passats de moda. Vull dir, això ja ha passat a molts dels clàssics de tots els temps. Aleshores, la intenció d'aquest cinquantenari seria també aixecar la llebre, tirat pel dret, com m'ha dit l'Oriol, i aleshores la idea seria que realment enllaminir investigadors perquè tirin endavant i enllaminir doncs, també institucions perquè puguin donar suport en aquesta... que sigui un autor viu en les llibreries i que sigui l'obra es pugui trobar amb facilitat i no sigui només una cosa arqueològica per als més especialitzats. No? La intenció, a part de posar en solfa ell com a autor, ha estat incidir en uns aspectes que no són gaire coneguts. La reivindicació d'ell com a escriptor de debò, tu curt, no només en tant que historiador, ell és poeta, dramaturg, els seus dietaris, pensem que és una de les seves grans aportacions en el que és la literatura catalana. Aleshores, doncs, la idea seria mostrar en el decurs d'aquest simposi i a partir d'aquí doncs, que la gent anés treballant-ho, no? aquests altres gèneres conreats per ell. Però, a més, també mostrar d'altres aspectes més inèdits, jo penso. I, per exemple, poc tractats. Hi ha una qüestió que ell va ser molt sensible a tota la qüestió de la història de les dones. Això és un tema poc conegut que tractarem aquí, precisament la Caral Soler té una ponència sobre aquesta qüestió. O un altre aspecte també molt poc conegut era la seva aportació pel que fa a la història de l'art, que en Xavier Barral, en el que és la taula rodona final, havia també de fer una aportació en aquest sentit. Tampoc volem desatendre el sol de vila historiador, no? I algunes de les ponències doncs, aniran molt en aquest sentit, fins i tot l'element aquest doncs, de testimoni del seu temps, no? D'historiador doncs, del seu temps i de cronista del seu temps, com és una de les intervencions que hi hauran tot seguit, la d'Albert Balcells. Jo ara, si us sembla, li passo la paraula a en Francesc Foguet, que ell portarà una mica de conductor de tot aquest bloc que hi haurà en les diferents intervencions, la primera de les quals és la d'en Jordi Casasses. Francesc? Sí. Hola, bon dia. Comencem aquesta primera tongada, aquest primer bloc de ponències del Simposi Ferran Soldevila entre la història i la literatura. El títol del simposi ja vol fer indestriable aquest binomi història-literatura, posant l'accent sobretot en la literatura, però sense descuidar, sense menysprear o sense menystenir la història, naturalment. En la primera part d'aquest simposi posarem més l'accent en l'obra i la figura de Soldevila com a historiador, des del punt de vista més historiogràfic, amb tres intervencions. La primera d'en Jordi Casasses, que situa Ferran Soldevila en el context intel·lectual i polític del període de la Gran Guerra o franquisme. La segona, com deia l'Enric, doncs, se centrarà en el Soldevila cronista del seu temps. I la tercera establirà la relació que les primeres indagacions que va fer Ferran Soldevila sobre la presència de les dones en la història. Aquest serà el primer bloc. No farem presentacions a cadascun dels ponents, anirem més per feina, farem més via i a continuació farem una pausa de 10-15 minuts i obrirem el segon torn dedicat més a la literatura. Sense més preàmbuls, passo la paraula al doctor Jordi Casasses de la Universitat de Barcelona.
Jo parlo del Ferran Soldevila, en motiu de Ferran Soldevila, parlo d'un grup que em sembla fonamental en aquesta primera meitat del segle XX, que és el grup que jo he denominat dels intel·lectuals professionals, i en aquí, per extensió, s'hi pot posar polítics, ara ho veurem. Soldevila neix el 94, el 1894, i arriba la Gran Guerra, que és allà on a mi se'm diu que comenci, amb 20 anys. Forma part del que jo denominaria una segona generació de noucentistes. Una segona generació que, per mi, la definició més important per on podem començar és que és la primera en la història moderna del país que es troba tot el camí trillat. Tot el camí se'l troba, podríem dir, ja arrencat. Són gent que disposa de referents, com la Lliga Regionalista, el Centre Nacionalista Republicà, el propi Institut d'Estudis Catalans, els Estudis Universitaris Catalans, els programes de pensionats a l'estranger, la pròpia organització d'aquest sector parapolític, que és la Joventut Nacionalista de la Lliga, a partir de 1907. Bé, i a més, que no li cal passar el tràngol de la Setmana Tràgica des d'una primera fila. Per tant, repeteixo, és una generació, i això no ha passat en la història de Catalunya, que no cal que es baralli per fer-se un lloc, sinó que es pot dedicar a preparar-se, a perfeccionar-se. La paraula de l'aperfeccionament és una paraula molt important dintre d'aquesta fase noucentista. És una persona, és una generació que té la confiança de que li arribarà el seu torn. O sigui que en el recanvi, podríem dir, generacional, normal, amb institucions que funcionen, pot esperar el seu torn. Hi ha la frase aquest, la frase, el lema, podríem dir, de Ferran Soldevila, fer de Catalunya un país normal. I això significaria aquesta confiança i el fet de que per aquesta gent la normalització, que per ells és europeïtzació d'una manera o altra, és el camí que funciona. I per això disposa, com deia, de mitjans de tot tipus, institucionals, polítics, mitjans de comunicació, una llengua moderna, etc. No? Per això, a més, disposa de ja en funcionament una moralitat col·lectiva, que és el noucentisme. I el noucentisme, que té, evidentment, unes derivacions lingüístiques, literàries, poètiques, etc., no? Té una moralitat. Constitueix una moralitat al servei d'una política. En aquest sentit, jo ja ho he publicat, això, ja no recentment, però l'últim llibre dedicat al noucentisme, en el que dic que el noucentisme és la fase política d'un procés molt més llarg que inclou el regeneracionisme primer i el modernisme després, que assenyala la necessitat de l'intervencionisme públic dels intel·lectuals i professionals en el medi mediterrani. O sigui que no és un tema exclusivament català, sinó que és general mediterrani, quan aquests països s'adonen després de la guerra franco-prussiana que els països del nord s'allunyen rapidíssimament i que estan perdent el temps
de qualsevol possibilitat de modernització. Per tant, aquí tenim un Ferran Soldevila i la gent de la seva, generació. He presentat un text i aquest text ja especifico uns quants noms d'aquesta generació, que per altra banda sabem tots. Aquesta, repeteixo, és la primera generació realment al servei del noucentisme. En aquest sentit, bueno, i a més una altra cosa que ja queda implícita, quan surt de la Universitat Ferran Soldevila, es troba fins i tot en marxa la continuació del Prat a la Diputació de Barcelona, que és la Mancomunitat de Catalunya. Per tant, un autogovern, podríem dir, s'ha dit el self-government regional, dieu-li com vulgueu, és una voluntat d'intervenció i de fer política en tots els òrgans i, per tant, una possibilitat de feina. I encara per afegitó podria dir que el procés de creixement de Barcelona i l'àrea barcelonina, amb tot el que aquesta àrea barcelonina connecta amb la xarxa urbana de Catalunya, permet pensar en la consolidació d'un mercat cultural que també significarà una de les extensions de la professionalització d'aquests sectors. Aleshores, el que jo dic és que Ferran Soldevila i la gent de la seva generació es troba amb tots els instruments i, a més, amb el mandat per part dels pares, de la generació que ha tirat endavant tot aquest fet, perquè es constitueixin amb el que ells diuen la burocràcia moderna, que tota revolució, en el seu cas és revolució nacional, ha de disposar perquè la revolució pugui portar-se a bon port, pugui arribar al seu punt. Aquí, en el text meu, reprodueixo una frase de Josep Maria Tallada, que ho resumeix perfectament, que diu: acción, intervencionismo, imperialismo son nuestros dioses actuales. Los bellos gestos del presidente Roosevelt nos entusiasman y enviamos a nuestros hermanos a Alemania para que al volver puedan decirnos cómo se organiza un Estado. O sigui que està claríssim, i aquí trobem, i això també queda reflectit, ara no puc aturar-m'hi massa, articles de Josep Pijoan, just abans de que marxi de Catalunya, d'Eugeni d'Ors, de Prat i de Cambó, sobretot, no únicament, però sobretot, que expliquen en aquesta joventut, podríem dir, els seus continuadors i els que han de portar a la pràctica tota la concepció del govern, de l'acció de govern, els hi expliquen que han de ser funcionaris. I això, funcionaris a la moderna, és evident, no? Però això és un tema inèdit, podríem dir, a Catalunya. I els ideòlegs de l'esquerra, i el principal, Gabriel Alomà, es desesperen. Es desesperen, i Alomà té unes frases terribles en aquest sentit, que diuen: s'ha acabat la rebel·lia, s'ha acabat l'originalitat, la mitjania ara és el que triomfa, etc. El coquet de l'administració, etc., ha penetrat en la nostra societat intel·lectual, etc. No? I, per tant, és el reconeixement, podríem dir, aquesta frase és de 1910, el reconeixement de que ha perdut una mica
Gabriela Lomà la possibilitat d'organitzar tot aquest sector en funció del que podríem dir l'esquerra del catalanisme. No? Aleshores, tot això és la gran eufòria, la gran eufòria amb la que arrenquen en la vida pública i en aquest intervencionisme dels millors, podríem dir en aquest sentit, la generació segona dels noucentistes. Però, de tota manera, això coincideix amb l'esclat de la Gran Guerra. I amb la Gran Guerra es produeix un trencall històric, no només a Catalunya, sinó global. Es produeix una acceleració del temps i el canvi que fa que moltes de les iniciatives anteriors perdin sentit. Per exemple, un dels punts que els van fer organitzar-se i integrar-se, que és aquelles frases finals o el capítol final de la nacionalitat catalana, imperialisme, això, evidentment, amb la Primera Guerra Mundial, amb la Gran Guerra, queda invalidat. Aleshores, tot això, diguéssim, més la crisi i el canvi social, l'arribada de la primera onada immigratòria, etc. Tot això significa la crisi de la pròpia restauració espanyola i, per tant, la inestabilitat política general, la pròpia mort de Prat de la Riba, en aquí hi ha una circumstància, podríem dir, la mort prematura de Prat de la Riba, la transformació econòmica, tot això fa que aquesta generació no es pugui mantenir exclusivament en la preparació, en la elit, podríem dir, d'aquesta administració, sinó que d'una manera o altra, i en aquí també intervenen els tarannars individuals, personals, s'hagin d'implicar molt més enllà de la seva pràctica d'intel·lectuals professionals. No? Aleshores, en aquí, i no sé ara quin temps em queda, ni perquè intentant resumir al màxim, aquí, en aquesta segona fase o segona possibilitat d'actuació, hi ha tota una sèrie de fites o de petites etapes, no? La primera, i a més a més unes etapes en les que jo vull posar l'accent en un fet, i és que es produeix d'una manera natural una confluència entre els que venen dels sectors conservadors i els sectors progressistes. O sigui que tot aquell procés de divisió que es via política, podríem dir, que es produïa a primera meitat del segle, d'abans de la Gran Guerra, ara es produeix unes formes naturals de confluència, de convergència, perquè la gravetat, podríem dir, de la situació en la que viu Catalunya i el món en termes generals, però directament a Catalunya, obliga a un posicionament d'emergència. I aquí cito en el text unes diverses etapes, no? La primera que em sembla significativa, el desembre del 14, és la denominada Junta d'Afirmació Catalana. I la Junta d'Afirmació Catalana és una mobilització clara dels noucentistes de dretes i esquerres, per entendre'ns, de Rovira i Virgili fins a Jaume Bofill i Mates, que es mobilitzen seguint uns principis que tothom acorda, principis liberal-democràtics i el que es diu, aleshores, socialitzants, que voldria dir reconstrucció social per promoure aquella utopia, que és la concòrdia de classes, no? Avançant la línia autonòmica i la lluita contra els elitismes. Aquí també hi hauria, per tant, una diferència amb abans de la guerra.
Per tant, en aquí podríem dir que hi tindríem l'eslògan aquell del Catalunya endins actualitzat. Seria el Catalunya, i amb l'aval, i que compten amb l'aval de Puig i Cadafalch. Tot i que Puig i Cadafalch és un home d'abans de la Gran Guerra i un home molt identificat amb la cúpula de govern de la Lliga Regionalista. Per tant, té una cama a cada banda en aquest sentit. El segon moment seria la campanya pro-autonomia. Una autonomia que ve... El camí d'aquesta autonomia queda formulat des de les bases de Manresa, però que ara s'accelera com una necessitat ineludible i que per aquesta gent, aquesta de la que parlo, és tant l'autonomia política com autonomia en altres àmbits, com per exemple l'universitari. El tercer moment que em sembla significatiu és l'any 20 la denominada defenestració de Xènius. I en aquí s'ha de veure molt en concret els arguments que es fan servir durant tot aquest procés per entendre com aquesta segona generació no pot tolerar l'elitisme d'Ors, l'arbitrarietat en la gestió, els capricis i el menysteniment dels seus col·laboradors, etc. I després el tema de Canet i de si hi ha algun tipus d'irregularitat administrativa és un argument, podríem dir, menor. I, per tant, es treuen de sobre Eugeni d'Ors perquè els representa una impossibilitat de presentar-se davant del públic com la gent de la postgran guerra. El quart moment és claríssim, no? És la continuació d'això. I és que davant de l'evolució política concreta no poden fiar-se de la Lliga Regionalista i han de crear la seva pròpia organització. Inicialment, una plec de patriotes, que és Acció Catalana l'any 22. I, per tant, en aquesta Acció Catalana hi tornem a trobar gent de dretes, gent d'esquerres, per entendre'ns, col·laborant perquè necessiten aquest instrument nou. El cinquè moment és, evidentment, el de la dictadura de Primo de Rivera, en la que col·laboren, s'amaguen alguns, es senten damnificats per la dictadura en els àmbits, precisament, del seu desenvolupament i, per tant, aquí es produeix un primer trencament important i l'aparició de la primera frustració professional que implica, a més, en el pla polític el que jo en denomino el resistencialisme noucentista. El sisè moment és el de la República, evidentment, que comença per aquesta gent amb genèric, amb mal peu, el Partit d'Acció Catalana Republicana, per entendre'ns, i un moment que aparentment, podríem dir, es provoca un trencament, hi ha gent que col·labora, hi ha gent que s'oposa moderadament, la majoria, al fet de la República, hi ha gent neutra que intenta no comprometre's, però podríem dir que en termes generals hi ha una voluntat de col·laboració, de mantenir la col·laboració en el món institucional, cultural, polític, de república. I això des de Ferran Soldevila, evidentment, no?
en el món cultural, professional i institucional, però també amb altres que després es mantindran en posicions molt dures contra la República a partir del 36, com seria el cas de Josep Maria Tallada, persona que s'apuntarà després a recolzar el franquisme, però que durant la República col·labora políticament, però també institucionalment i intel·lectualment i a la Universitat Autònoma, per exemple. Aquesta gent, diríem, que en aquesta situació viuria sota el paraigües de Ventura Gassol. I el que hem de pensar és que des del punt de vista cultural, periodístic, educacional, ensenyament, en termes generals, etc., la República no hagués pogut, l'autonomia republicana no hagués pogut funcionar tan ràpidament i tan bé sense comptar amb aquest personal que fonamentalment és el de la segona generació i ja comença a aparèixer una segona i mitja. I després tindríem un setè moment en el qual quasi tots aquests se'n van a l'exili, ja sigui el 36 o el 39, amb el qual podríem dir que es produeix l'ensulciada d'un model que havien protagonitzat a primera fila aquest grup intel·lectual professional. I l'última, el vuitè moment, que és ja des de l'exili o des de l'intent de recuperació interior, la pregunta que ens hem de formular i que en aquest sentit formulo en global, no només en el cas de Ferran Soldevila, que també, és què queda d'això? I, per tant, aquest gran projecte que jo he col·locat al mig de la Renaixença per un cantó i del marxisme en el segle XX, aquest gran moment queda, podríem dir, anul·lat, o si no molt matitzat, o si no en molta part oblidat, etc., no? Per l'aparició d'una ideologia de combat, una cosmovisió de combat que necessita crear el seu propi model i, per tant, deixar com un parèntesi, que és el parèntesi de que globalment, i aquí posen tots en un mateix sac, porta a la guerra civil i al gran fracàs, però que sense el qual, i aquí posem Soldevila i alguns i tants altres, però Soldevila és un exemple típic, sense el qual no, nosaltres no podríem tenir la pseudonormalitat en la que hem pogut viure en les dècades posteriors, qui ha volgut i qui ha pogut. Moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Ara passem la paraula a Albert Balcells, del IEC, quan vulgueu. Hola, bon dia. Ferran Soldevila no sols fou un historiador molt destacat, destacadíssim, sinó també un cronista del seu temps. Ell aplicà al present el mateix esforç d'objectivitat i de rigor en la informació que aplicava al passat llunyà com a historiador. Aquestes exigències d'objectivitat i de solvència de la informació, en cap dels dos casos, ni com a historiador ni com a cronista, li feren eludir el compromís cívico-polític. Cal destacar, en primer lloc, la gran capacitat divulgativa per arribar a un públic molt ample de Ferran Soldevila. Igual que Lluís Nicolau d'Olver, doncs, és alhora un erudit amb un bagatge especialitzat
metodològic extraordinari, i amb una capacitat per arribar al públic en general a través de la premsa. A partir de 1920, Ferran Soldevila va fer una continuada tasca divulgativa de les obres d'història que s'anaven publicant i ho feu per mitjà de la seva col·laboració al diari barceloní La Publicitat. I també ho feu durant la primera època de la Revista de Catalunya entre 1924 i 1929. Alhora, Soldevila començà, durant la segona meitat dels anys 20, una col·laboració regular al Bulletin of Spanish Studies, que publicava a Liverpool l'hispanista Edgar Allison Pierce, professor de la Universitat d'aquesta ciutat. Aquesta col·laboració fou regular fins l'estiu de l'any 36. Després patí una interrupció durant la Guerra Civil, però Soldevila la reprengué el 1947. L'origen d'aquesta corresponsalia fou l'estada de l'autor a Liverpool com a lector de literatures hispàniques a la universitat d'aquella ciutat entre 1926 i 1928. Les cròniques des de Barcelona amb destí a Liverpool no sols contenien informació cultural, sinó també política. En canvi, la informació política ocupava tot l'espai de les cròniques que Soldevila envià des de 1926 a 1936 al Jornal de Genève, com a corresponsal a Espanya d'aquest acreditat diari de Ginebra, ciutat, no cal oblidar-ho, que aleshores era la seu de la Societat de Nacions. Soldevila mantingué un pseudònim que en el cas anglès era E.V. i en el cas suís A.K. El pseudònim no sol li permetia escriure amb total llibertat durant la dictadura de Primo de Rivera i després durant la de Franco, sinó també mantenir la independència crítica en els anys de la Segona República. El compromís incondicional de Ferran Soldevila amb la Generalitat Republicana l'agost de 1966 li costà perdre les dues corresponsalies a l'estranger i la del Jornal de Genève ja no la recuperaria mai més. La col·laboració al diari Ginebrí fou fruit de la segona estada de Soldevila a l'Hermitage, al costat del llac de Ginebra, on havia anat el 1920 per refer la seva salut en un sanatori. Allí conegué a Yvonne Lepage, amb la qual es va casar el 1924. Ella era francesa i l'ajudaria a polir els articles que Soldevila enviava en francès al Jornal de Genève. En canvi, Soldevila utilitzava el català en les seves cròniques en el Bulletin of Spanish Studies. Aquestes corresponsalies a l'estranger les hem editat i prologat Enric Pujol i jo mateix en un llibre, Entre la dictadura i la revolució, que fou el títol d'un article que Soldevila publicà al diari Ginebrí el 1 de desembre de 1930. Les cròniques polítiques al Jornal de Genève revelen que la dictadura de Primo de Rivera patí una fragilitat notòria que resultava molt dissimulada a l'interior gràcies a la censura. Soldevila no amagava que era contrari a aquest règim de força que havia dissolt la Mancomunitat de Catalunya alhora que havia deixat sense reconeixement ni subvenció oficials a l'Institut d'Estudis Catalans. Dues institucions, aquestes, amb les quals estava identificat el corresponsal. Però Soldevila no confonia els seus desitjos amb la realitat de forma més o menys demagògica. No exagerava les dificultats de Primo de Rivera. I això fa que les informacions de les cròniques soldevilianes al diari Ginebrí siguin verídiques i, per tant, continuen sent útils avui pel coneixement històric. La culminació de l'activitat de Ferran Soldevila com a periodista tingué lloc a partir del setembre de 1930, arran de la seva conversió en director de la Revista de Catalunya. Però un any abans cal parlar d'un episodi que té el seu interès. Un any abans, el seu coneixement de Gran Bretanya li havia fornit arguments en la polèmica Cortés que sostingui amb el canonge Carles Cardó el 1929 sobre la religiositat dels catalans. Cardó començà
el debat des del diari El Matí, que precisament havia estat fundat poc abans aquell mateix any, 29. I Sol de Vila mantingué el debat des del diari La Publicitat. Sol de Vila ressaltava el contrast entre, cito, l'escàs esperit religiós del nostre poble i el contrastava amb el fervor que ell havia observat a les esglésies reformades angleses. I arribava una primera conclusió. El monopoli religiós pot ser perjudicial, segons ell, per la religiositat i generar intolerància. Mentre la competència entre diverses opcions religioses pot resultar beneficiosa per la mateixa religiositat general. Cardó expressarà el seu temor en aquest pluralisme i enfatitzar que s'estava sota els efectes de dècades de propaganda anticlerical a Catalunya. Durant tres generacions, diu ell. Els vincles de l'Estat de l'Església amb l'Estat són, per en Ferran Soldevila, factors de descrèdit per a l'Església i estava convençut de que si s'instaurava una autèntica llibertat religiosa, cosa que no existia, perquè, esclar, la monarquia de la Restauració era un estat de religió oficial catòlica. Si s'instaurava una autèntica llibertat religiosa, Soldevila estava convençut que les esglésies protestants no tindrien a Catalunya un creixement notable. I responia així als temors de Cardó, Soldevila. El goig de triomfar sense proteccionismes elevaria potser el nivell religiós en conjunt i contribuiria a evitar la repetició d'injustícies vingudes d'altres esferes. Es referia així sibilinament a les pressions de Prim de Rivera per imposar el castellà a la catequesi i a la predicació amb la col·laboració del Vaticà. I en Soldevila, tot i el seu discret agnosticisme, existeix en Soldevila una preocupació per la qualitat de la religiositat com un aspecte important de la qualitat de la cultura general d'un país, i en concret, de la dels catalans. El 1995, Barcelonès Edicions recopilà el debat del 29 en el que intervinguien altres intel·lectuals. L'edició va acompanyada de dos pròlegs, un de Josep Maria Montserrat i un altre de Jordi Galí. A la revista de Catalunya, la faceta de periodista de Ferran Soldevila arribà al seu punt màxim d'interès i de qualitat. El seu reportatge de la proclamació de la República a Catalunya representà la culminació d'aquesta tasca. Molts anys després, el 1977, aquest text mereixeria la seva edició com a llibre per Curial, a càrrec de Pere Gabriel i amb un pròleg de Miquel Coll i Alentorn. Resulta un reportatge tan interessant que ha conservat el seu valor de document històric. Pel que fa a la revista de Catalunya, desgraciadament, hagué de tancar a finals de 1971. I aquí s'estronca una part, només una part, de la feina de cronista del seu temps de Ferran Soldevila. Ferran Soldevila va estar afiliat a Acció Catalana des de 1922, igual que el seu germà Carles, i per influència segurament d'aquest. Però l'historiador abandonà el partit a finals de 1932. Ferran Soldevila acabava de ser nomenat professor de la Universitat de Barcelona, molt aviat Universitat Autònoma de Barcelona. Era el moment de plenitud de Soldevila pel que fa a la seva tasca d'historiador amb la publicació, molt aviat, de la seva Història de Catalunya per Alfa, l'editorial de Cambó, que era qui havia subvencionat la feina de l'autor. El fracàs electoral d'Acció Catalana era irreversible i Ferran Soldevila creia que ell guanyava credibilitat com a historiador si restava al marge dels partits, el que no significa de cap manera restar al marge del compromís cívic i polític, com es veuria l'estiu del 36 quan va esclatar la Guerra Civil. Però abans, a les eleccions generals de febrer del mateix any, Soldevila havia combinat noms de la candidatura del Front d'Esquerres amb noms de la Lliga Catalana, segons es desprèn del que diu en el seu editari de la República i de la Guerra Civil, en el llibre, Al llarg de la meva vida,
que va ser publicat quan l'autor encara era viu el 1970. 5 mesos després d'aquestes eleccions estatals de febrer del 36, l'adhesió de Sol de Vila a la Generalitat Republicana, com va esclatar la Guerra Civil, queda clara en el número 52 d'octubre del 36 del Bulletin of Spanish Studies, amb 3 cròniques corresponents als 2 mesos següents a l'esclat de la Guerra Fratricida. Si la primera crònica seguia estant escrita en català i signada per les lletres EV, en canvi les altres 2 estan escrites en castellà, com si Soldevila volgués facilitar la seva lectura pels anglesos i, a més, signar amb les lletres FS, deixant de banda la protecció del seu pseudònim. Parla de l'armament de les milícies, del front d'Aragó, dels comitès, de la col·lectivització, de la creació de la indústria de guerra i de l'ampliació, de fet, de l'autonomia catalana fins al punt de dir Ferran Soldevila. Hoy puede decirse que el gobierno de la Generalitat obra de acuerdo, pero con independencia, respecto a Madrid. No diu res de la persecució religiosa. Alison Pearce s'identificava amb la nova intervenció britànica a la Guerra Civil Espanyola i per això prescindí de la col·laboració de Soldevila al Bulletin. Igual hi passà el nostre historiador al Jornal de Genève. En aquest cas, el director del diari no volgué ni rebre Soldevila quan aquest visità Ginebra l'agost de 1938. Però en el cas de l'Alison Pearce, el contacte epistolar no s'interrompé i consta que Soldevila arribà a llegir l'original del llibre de l'hispanista britànic titulat Catalonia in Felix abans de la finalització de l'obra al setembre de l'any 37. Soldevila no estava d'acord amb molts dels aspectes de l'anàlisi de l'erudit britànic. I d'altra banda, Alison Pearce preveia una futura desil·lusió dels que compartien la posició de Soldevila. Fins i tot, deia Alison Pearce, si el Front Popular guanyava la guerra, una possibilitat que ja era força improbable la tardor de l'any 37. És a dir, quan s'acaba el llibre. L'any 1968, en el context tràgic de la Guerra Civil, la institució de les lletres catalanes li publicà a Ferran Soldevila el llibre Hores angleses, que conegué un èxit inesperat. Contenia les seves impressions i comentaris de la seva estada a Anglaterra 10 anys abans. No es tracta d'una crònica ni tampoc estrictament d'un dietari, tot i que l'autor inclogués aquest llibre dins del conjunt de dietaris que publicà l'any 70 amb el títol abans esmentat de Al llarg de la meva vida. Acabat el 1929, el llibre Hores angleses presentava un model de societat pluralista i liberal, valorada des del prisma, des del punt de vista de l'anglofilia característica del noucentisme. I el llibre oferia alhora una referència del que hauria pogut ser Catalunya un cop s'hagués acabat la guerra, un tipus de país amb un nivell similar al dels països desenvolupats d'Europa Occidental dins l'objectiu soldevilià de fer de Catalunya, entre cometes, un país normal. El llibre fou reeditat el 1947 a Barcelona i fou rebut com un clàssic per la resistència cultural catalana al franquisme. L'any següent, l'any 1948, la plaça de lector que Soldevila havia obtingut a Liverpool seria ocupada per Joan Triadú, que fou el primer d'una cadena de lecturers amb la qual l'Institut d'Estudis Catalans mantingué la connexió amb la cultura anglosaxona, amb personatges com Jordi Carbonell, Josep Fontana, Enric Lluch, Jordi Nadal, Joaquim Moles i Josep Lluís Marfany, entre altres. La motivació de l'assaig autobiogràfic que constitueix Hores angleses queda formulat clarament pel seu autor d'aquesta manera. Em sembla indubtable que difícilment coneixerà el seu poble qui no conegui altre poble que el seu. Situat entre el dietari íntim amb pinzellades poètiques i la crònica de viatge, Hores angleses mereixia una nova edició per Adés i Ara, el 2011, amb una presentació d'Enric Pujol,
un estudi introductori de l'Anne Yates i uns apunts de Joaquim Nadal. Fa poc n'ha aparegut d'aquest llibre una versió en anglès, English Hours, a càrrec d'Alan Yates i editada per Fum d'Estampa Press. Tot i que aquest llibre no conté el tipus d'informació de les cròniques enviades per Ferrosos de Vila a Liverpool i a Ginebra que hem comentat, atès que correspon més aviat al gènere dels detalls autobiogràfics, va més enllà d'aquest tipus de testimoni personal i per això l'esmentem aquí. L'aposta de Ferran Soldevila per la democràcia liberal, socialment avançada, podia semblar il·lusòria el 1939, quan esclata la Segona Guerra Mundial. Però resultaria vàlida després de 1945, com a mínim a Europa Occidental. Si bé Ferran Soldevila no arribà a veure implantat al seu país un règim democràtic. De tota manera, mai abandonar l'esperança ferma i activa en el futur de la seva pàtria, ni la feia en la recuperació nacional de Catalunya, a la qual contribuí fins al darrer moment. Gràcies per la seva atenció. Moltes gràcies, doctor Balcells. Tot seguit, té la paraula la professora Queralt Soler, de la Universitat de Barcelona. Quan vulguis, Queralt. Doncs, bé, moltes gràcies pel convit a l'Institució de les Lletres Catalanes, a l'Institut d'Estudis Catalans, als coordinadors, el Francesc Foguet i l'Enric Pujol, per permetre'm aprofundir i conèixer més a Ferran Soldevila en general i sobretot en aquesta qüestió del que són les dones i la història en Ferran Soldevila. I a més fer-ho doncs, entre altres historiadors que són especialistes en aquesta figura. Bé, jo crec que és impossible no començar a parlar de Soldevila si no es parla de la seva tesi doctoral, que va publicar el 1928, que és sobre la reina Maria, muller del Magnànim, i sobre com l'enfoca. Està en escriptura prefabriana, jo he pogut llegir-la a partir del que es publica a la Reial Acadèmia de Bones Lletres de Barcelona, i el que podem veure és que ell ja es fixa en el que seria la personalitat intel·lectual, i ho diu així mateix, la personalitat intel·lectual de la reina Maria, i es fixa també en el que fa a nivell de fer accions culturals i en la seva biblioteca, i compara la biblioteca de la reina Maria amb altres biblioteques del moment. Soldevila, en aquest cas, doncs, també deixa, i ho diu ben clar, no? Hem deixat especialment pel final d'aquesta monografia el que seria aquest aspecte que li dona molta importància i en la qual es fixa moltíssim del que els llibres i els toms de l'època que la reina Maria té en aquesta biblioteca. I en fa tota una descripció i en fa tota una classificació. I a partir d'aquesta classificació, doncs, el que reflexiona és sobre les idees, el que havia pogut influenciar en la reina, el fet, doncs, que, per exemple, hi ha poques coses de història, moltes coses religioses, pocs clàssics, i tot plegat és una aproximació molt interessant al que és la biblioteca d'una dona de l'edat mitjana, molt influent, i que li dona aquesta entitat com a dona, no? El que passa que, certament, Soldevila, on posa i on deixa per escrit les seves reflexions i possibilitats al voltant de fer Història de les dones, és en un llibre que publica Rafael Dalmau Editors el 1961, Les dones en la nostra història, que és una ampliació, i ho explica, es diu en el principi del llibre, d'una dissertació feta el 13 de març de 1936. I cal dir que realment és a partir d'aquest llibret, de molt poques pàgines, com són tots aquests episodis, no per curts, no deixen de ser superinteressants i més que interessants i d'un emprenentatge brutal quan es poden anar llegint, doncs és aquí on es posa el seu pensament sobre les possibilitats de fer història de les dones en la història de Catalunya i diu clarament que des del seu punt de vista no han estat suficientment valorades. I en aquest cas, doncs, acusa els historiadors catalans, i he reproduït aquesta frase del principi del llibre, on els acusa i amb aquesta acusació s'involucra absolutament perquè no han estat capaços o els seus col·legues no han fet aquesta que es pugui que els historiadors s'han fixat en fer aquesta història
de les dones. I després el que fa és explicar que hi ha dues línies possibles. El que serien les figures de transcendència històrica, individuals, reines, princeses, més endavant veurem també santes, o les que serien la dona típicament representativa de les catalanes d'aquells temps. Soldevila, en aquest llibret, destaca tres moments en els quals la dona, doncs, i aquí jo crec que és interessant també anar-nos fixant en el llenguatge que és propi de l'època, estem al 1961 i hem de tenir-ho en tot moment present per lo que són el llenguatge, per lo que és la visió doncs, en un món molt masculí aleshores i, a més a més, enmig del règim franquista, no? En què la dona hauria pogut tenir, l'hauria pogut fins al nivell que els pertoca. No? Bé, en aquest cas, ell diferencia tres moments en què destaquen figures femenines de transcendència històrica, que en aquest cas seria el segle XIII, Constança d'Aragó i Hongria, en fa una aproximació. En tot moment també està dient que ell no vol fer un perfil biogràfic complet, sinó només una aproximació, però és curiós perquè tant de Constança d'Aragó, tant de les dones de la Casa d'Urgell, com de Juliana Morell i Isabel Josa, un cop les ha descrit, diu, però per mi aquestes no serien les dones representatives de les catalanes d'aquells temps. No? I, per exemple, del segle XIII i de Constança d'Aragó, el que diu és que no seria aquesta la dona que representaria la catalana, sinó que seria Saurimonda, Margalida de Castellrosselló, de la qual hauria sortit una llegenda en el qual s'estava enamorada de Guillem de Cabestany, del qual el marit se n'hauria assabentat i hauria acabat donant a menjar el seu cor, una llegenda vaja que Martí de Riquer després, en 1975, ja es va demostrar que era llegenda i que no era història. És molt curiós, no?, el llibre, perquè després de presentar-nos aquestes semblances, diu que no serien aquestes. I tot plegat per apropar-nos al final del que ell acaba fent, que veurem, que crec que és el que és molt interessant de tota la seva dissertació. Del segle XIV, de la primera tesi del segle XV, perdoneu, aquestes dones de la Casa d'Urgell, també és interessant veure com les descriu. Criatures pacífiques, gairebé idíl·liques, que es converteixen en personatges de tragèdia i en unes figures simbòliques, no? I parla de la infanta Isabel i de les seves tres filles. Per tant, unes criatures idíl·liques. I després de Juliana Morell i d'Isabel Josa, dos personatges riquíssims de l'època, molt, molt profuns i molt interessants, els explica, els descriu, però després també diu que no, que per ell la figura que encarna la feminitat catalana en aquest període és una altra, una de no gaire coneguda i tanmateix de les més grans que hagi produït Catalunya, s'entén, que és Estefania de Requesens, que seria la mare de Lluís de Requesens, un personatge molt important en l'Espanya de Felip II. Soldevila, d'Estefania de Requesens, en destaca alguns aspectes molt, molt, de forma molt superficial, ja us dic, no entra en cap moment a fer una anàlisi profunda d'aquestes dones, però sí que les esmenta, i això ja és molt important. En destaca la fecunditat, perquè va tenir 11 fills, així com les virtuts d'educadora i les virtuts d'escriptura. I de fet, i aquí entenc que no se'n pot estar, agafa dos escrits d'Estefania de Requesens, un cap al seu fill i el testament també cap al seu fill, un quan el seu fill marxa a França i després també com una mena de carta que fa tres dies abans de morir, en la qual doncs, extreu el que podia ser el pensament d'aquesta dona a partir d'aquests escrits. Però el que jo crec que és molt interessant és que al final Soldevila acaba parlant de la col·lectivitat femenina. És a dir, ella es posa que hi ha aquestes individualitats, les que es podria fer una història més possible perquè hi ha escrits i altres que ell destacaria perquè serien més representatives, però al final el que és molt interessant és que destaca tres col·lectivitats. Les santes, i en aquest cas doncs, parla de Santa Eulàlia de Barcelona, Santa Isabel de Portugal, Santa Maria de Cervelló i Na Palomera, que és una dona que destaca Montaner en les seves cròniques. Les reines, que en aquest cas doncs, destaca, és divertit, Elisenda de Montcada, Sibila de Fortià i Margarida de Prades, però que de totes elles destaca també el fet que cap dels citats monarques no s'havia casat en primeres núpcies amb elles, sinó en terceres, quartes o en segones núpcies.
i exposa que era possible que, veient al final de la seva vida, doncs, anessin a ajuntar-se, i en aquest cas a casar-se, amb dones properes i més conegudes. No? I després destaca les guerreres, que en aquest cas doncs, destaca a tres dones, una mercadera, la dama de Reus i Agustina d'Aragó, en el cas que... I destaca també, en aquest sentit, a part d'aquesta col·lectivitat que ja deia, que en aquest cas de la dona guerrera encara és més difícil trobar aquestes individualitats. Per tant, aquí jo crec que és molt interessant el fet de que, a part de parlar d'individualitats, ell ja parla de col·lectivitats femenines. És a dir, ja parla del fet de que la dona, com a col·lectiu, pugui ser un subjecte històric, no només per ella mateixa, sinó com un col·lectiu. Jo he fet una recerca, no és el meu àmbit d'especialització, l'època medieval, he fet una recerca molt superficial per sobre d'aquestes dones, el que s'han escrit després, i totes elles realment després han anat tenint focalitzacions diverses a nivell d'història. Aquí hi ha obres molt recents, per exemple, d'Isabel de Josa, o altres que són doncs, més antigues, o Margarida de Prades, molt estudiada per Eufemia Fort o per Fèlix Duran i Canyameres, no? Però totes elles, realment, si poséssim encara més la lupa sobre totes les que cita, es veu com han estat després, doncs han patit o han vist, perdó, han disfrutat d'estudis historiogràfics aprofundits. I després també, i el professor Balcells ho deia, jo crec que és interessant també destacar com elles, aquestes dones que Soldevila comenta en el seu escrit, també són destacades a nivell divulgatiu, justament coincidint una mica amb aquesta gran capacitat divulgativa de Ferran Soldevila. I en aquest cas doncs, podem trobar com han estat reivindicades aquestes dones al segle XXI. Per tant, fins al segle XXI podem llegir que divulgativament han estat poc reivindicades. I en aquest cas doncs, bueno, doncs trobem coses en Sapiens o en llibres de divulgació ben diversos. A part del que podem trobar de la influència en general, quan es comença a fer història de les dones de l'època medieval, doncs en diverses autores que es percep i es pot anar veient la influència de les línies que havia traçat Soldevila en el seu moment. Per tant, destacar aquest fet, que Soldevila i les dones, en la història, permeteu-me la broma, és un pioner, realment és un pioner del llenguatge de les dones. No es pot escapar de ser fill de la seva època, com havia dit, com dic, que, per tant, hi ha un viatge una mica estereopat respecte a la dona. Jo crec que s'ha de situar, òbviament, en el seu context. I, per exemple, doncs, sí que és veritat que trobem frases com les que hem destacat de criatures pacífiques, gairebé idíl·liques, que es converteixen en personatges de tragèdia, o bé hi ha una frase en un moment donat divertida sobre les versions femenines són, però, de mal superar. No? Jo crec que les masculines també, però en aquell moment doncs, Soldevila ho accentua en el tema femení. I alhora és un pioner, perquè en el mateix llibre trobem altres frases com els responsables, siguin els que siguin o les que siguin, referint-se a aquests historiadors que no han fet història de les dones. Això ho parla el 36, ho publica el 1961 i ja està parlant de les historiadores, de les possibles historiadores. He de dir que no domini suficientment la historiografia per saber a quines es pot estar referint. Però bé, si suposo que vosaltres sabreu quines pot ser que siguin. O, per exemple, altres frases com quan diu ara saben ésser agents de revolta i missatgeres de lluita. És a dir, que aquí realment les agencia i els hi dona doncs, aquesta entitat. O quan diu, són els tres moments que, en opinió meva, les dones de Catalunya han aconseguit el nivell que els pertoca. No? És a dir, per tant, el fet de posar-les en una situació de perfil propi. En els tres moments presentats hi havia com una maduresa social perquè les individualitats femenines sorgissin nombroses. És a dir, en aquests tres moments, de l'època medieval. Però, com deia, jo crec que és molt interessant quan ell conceptualitza el subjecte femení com a col·lectiu. És a dir, les dones, ell parla de santes, de guerreres i de reines, però està clar que amb el temps acabaran apareixent en la historiografia, en els estudis històrics, els col·lectius de dones obreres, intel·lectuals, pageses,
etc, etc. Però ell això ja és capaç de conceptualitzar-ho. I finalment, m'agradaria molt destacar, i aquí no tinc clara la data, Enric, perquè això ho explica en Joan Mercader i no tinc clar si és 1943 en endavant o és una mica més tard, el fet de que quan fan, enmig de la postguerra, prohibida els estudis d'història de Catalunya a la universitat, ell que no pot estar a la universitat, doncs quan creen aquests estudis universitaris catalans, que es fan de forma bastant clandestina a casa seva, clar, a l'època el que fan aquesta gent és anar a buscar a persones perquè assisteixin en aquestes classes, d'història de Catalunya. I d'entre els alumnes que hi han, que tots destacaran després homes i dones d'una forma molt reeixida, doncs hi ha aquestes quatre dones en les quals és indubtable la trajectòria que han tingut després. L'Eulàlia Duran i Grau, la Maria Teresa Ferrer Mallol, la Núria Sales i la Maria Albó, aquesta última potser més dedicada a la política i a la literatura. Però, és a dir, fent aquest aprofundiment en aquest aspecte de Sol de Vila, doncs he de dir que em va semblar interessantíssim trobar que entre aquests estudiants, d'aquests estudis semiclandestins als anys 40, doncs s'havia també pensat en anar a buscar totes aquestes quatre dones perquè també formessin part del que ells estaven pensant que havia de ser el futur del país, no? O del que Sol de Vila estava pensant que havia de ser el futur del país. I després també penso, i aquí, doncs clar, s'hauria de donar moltes voltes, però no deixa de resultar-me curiós i de pensar que pot ser que hi tingués alguna incidència també en el fet que ell doncs, anés cap a valorar el col·lectiu femení i a conceptualitzar aquesta dona com a subjecte històric i presentar-lo i reclamar que es fessin aquests estudis, el fet que va ser professor de l'Escola de Bibliotecària d'Història de Catalunya entre 1929 i 1938. Perquè els que fem classe doncs veiem que és a les classes quan doncs, també se t'acudeixen moltíssimes coses i penses moltíssimes coses, les dius en veu alta o no, però potser el fet de que estigués fent classe i docència davant de tot un seguit de dones com era aleshores, aquesta escola de bibliotecàries, doncs pensés que totes elles doncs, segur que havien tingut una entitat en el passat. Bé, idees que s'acudeixen quan focalitzes amb un personatge, amb un tema tan concret com en aquest cas aquest, i sobretot destacar aquest pioner que va ser en el fet de la història de les dones. Gràcies.